Jo ara mateix estic a informatius, normalment ara portava les tasques que és salut, immigració, una mica la part de benestar social de la ràdio, i ara aquest estiu estic fent la figura informativa del versió RAC1. Fa gairebé un any i pico que estic ja a la ràdio, de fet vaig entrar aquí a fer pràctiques i he cobert ja com a personal de la casa totes les eleccions que hi han hagut aquest últim any. Jo estic convençut que si no hagués fet els tallers radiofònics segurament no estaria aquí. Més que res perquè jo vaig sortir de la universitat com qualsevol, com la majoria, el 99% de la gent que està a la universitat i que es vol dedicar a la ràdio, que no havia pres prou. Llavors, clar, et busques una mica la vida fora i vaig començar a trobar això dels tallers radiofònics. De fet, n'he fet 4, 2 ja abans que comencés a Basté i companyia, i després vaig fer el de la Basté per acabar d'entrar al món de la ràdio, i després el del Carles Prats per iniciar-me una mica en el món de la tele. I la veritat és que als tallers et trobes el que passa a la vida real, és a dir, et trobes amb situacions que no t'esperaves, coses d'última hora, i tot això et dona un bagatge i un cert punt d'improvisar, que això a la vida real t'ho demana quan fas de periodista. Per tant, és obvi, evidentment, que m'ha ajudat molt els tallers radiofònics.